es van trobar. Segurament que s'havien amagat perquè els dimonis i els anys fessin les paus, oi? És clar. Els dos fillets segur que estaven cansats de tantes baralles. I quina idea més bona van tenir quan aconseguir que els dimonis i els anys fessin les paus. I a cara dimoni i a cara àngel es quedaran allà com a babaus. Sort de l'Angeleta i el dimoniet que van aconseguir que els àngels i els dimonis fossin amics.